recollir premis abans d'acabar la feina té un recurs que no acaba de satisfer. Ens en queda molta encara de feina. Aquest premi el recullo jo, com el podrien recollir moltíssimes de les persones, per no dir qualsevol de les persones que formeu part de l'assemblea. Potser el podria recollir Miquel Sallarès, amb qui vam compartir ara ja fa més de 3 anys i mig les primeres reunions que ens han portat fins allà on som. I reconeixo molta altra gent que ha participat durant aquest llarg i intens procés, però si se'ns dona el premi perquè, com ens han dit, hem fet un full de ruta i vam fer una manifestació el passat 11 de setembre, doncs voldria referir-me bàsicament a aquest full de ruta. Un full de ruta que tot el mèrit que té l'Assemblea és que l'ha escrit, ara fa 3 anys i mig vam començar a escriure'l, però no el vam començar a escriure traient-lo del lloc, senzillament vam parar l'orella, vam escoltar el que estava passant al carrer, sabíem de la nostra història, de tots aquells lluitadors que durant molts anys ens han precedit, i en homenatge a ells i en record a tots els que hi han deixat la pell i les ganes, vam començar a posar sobre paper un full de ruta que ens deia que l'11 de setembre del 2012 passaria el que va passar. Us haig de ser sincer, no vam posar pas que hi hauria 1,5 milió de persones al carrer, però sí que teníem clar que l'11 de setembre de 2012 havia de ser l'11 de setembre on el poble català sortíssim al carrer i no només diguéssim que ja en tenim prou, que això ja ho havíem fet el 10 de juliol del 2010, si no recordo malament, sinó que ja sortíem al carrer per dir el que volíem. I volíem ser un nou estat d'Europa, el proper estat d'Europa. I aquest full de ruta que vam començar a escriure, que va tenir aquest moment culminant l'11 de setembre de l'any passat, aquest full de ruta ens diu que l'11 de setembre del 2014 serem un país lliure, serem el nou estat d'Europa. Quan fa 2 anys, en actes amb molta menys gent dels que avui som aquí, dèiem que això aniria així, la major part de la gent que hi havia a la sala com a mínim somreia, per no dir que reia descaradament. Fa 2 anys ningú s'ho creia, això que estem dient. Fa ben poc abans de l'11 de setembre de 2012, hi havia gent que ja ens començava a dir i per què hem d'esperar tant? Doncs hem d'esperar tant per fer les coses ben fetes, per esgotar tots els camins que ens porten a la llibertat, perquè no hem de deixar cap porta oberta que se'ns pugui acusar absolutament de res, i no pas els espanyols, perquè hem après a no fer les coses en relació a Espanya. Hem après a marcar el nostre camí, a saber que ens hem fet adults i que volem, que sabem molt bé el que volem, i hem traçat un camí que seguirem pequi i pequi. I aquest camí acaba, amics i amigues, l'any vinent. Estem a un any de la culminació dels somnis de moltes generacions de catalans. Aquesta responsabilitat la tenim tots nosaltres, però jo avui, perquè recollim un premi, vull parlar sobretot de la joia que representarà, que està representant a les generacions avui vives, ser nosaltres els protagonistes de la part més important de la història d'aquesta nació mil·lenària. Perquè ens tocarà a nosaltres, ens toca a nosaltres. Ja som conscients que això no ho atura ni Déu. Ho aconseguirem gràcies a la feina que hem fet tots, feina que han fet molts ciutadans, moltes entitats com la CAU, moltíssima gent que ha anat posant el seu gra de sorra i que es va concretar en un full de ruta que té un inici i ara ja sabem que té un final victoriós, perquè, amics i amigues, espero que aquesta vegada sí ho celebrem amb premi o sense, tots plegats
durant l'any que ve, entre el maig i l'11 de setembre de 2014. Ens toca acabar de completar la feina. Gràcies i a seguir treballant.